Anem a veure el darrer document, la separació del nadó de la seva mare en el moment del naixement per causa de maltractament prenatal o per la previsió del futur desemparament del nadó, que us presenta Joan Mayoral Simón, subdirector general d'Atenció a la Infància i l'Adolescència de la Direcció General d'Atenció a la Infància. Bon dia. Per mi, ser l'últim és una responsabilitat, sobretot després de l'elevat coneixement en filosofia i ètica que tenen els que m'han precedit al món de la paraula. Jo soc bàsicament un pràctic del dret i de la gestió pública i no he llegit Hegel. El tema que presentaré avui, que és un tema una mica més particular, en relació a altres temes transversals, com ho he comentat, que poden aplicar-se en diferents àmbits, és un tema molt particular i dintre del sistema molt particular del sistema d'educació a la infància i l'adolescència. Sempre dic que una de les competències més importants que té la Generalitat de Catalunya és la protecció de la infància. Important en quant als drets i en quant a la societat en què volem viure, no dic tant en quant als recursos, que espero que també amb això, i també és important que la societat tingui confiança en el sistema de protecció de la infància. És important, però és un sistema molt desconegut, és pensat com un curt, i aquest sistema hauria de respondre, evidentment, a la sensibilitat social sobre aquesta matèria i, evidentment, també a rendir comptes i a rendir comptes també respecte a les garanties respecte a les famílies i respecte als infants. Per això penso que els espais com de reflexió ètica del comitè d'ètica són especialment importants i adients per debatre aquests temes. Per què? Perquè aquests temes no es poden debatre en un moment, com ha dit el conseller a la curta, al voltant d'un cas que hagi sortit i que demostri que no podem evitar tots els casos de maltractament, que per tant el sistema no és infal·lible, i tampoc en base a casos puntuals que en un moment donat demostri que el sistema pot equivocar-se i que es pugui. I per tant jo penso que aquí és important que en aquests espais que requereixen un temps, aquest document no l'ha fet en un mes, s'ha presentat almenys 3 vegades al comitè d'ètica, s'han fet aportacions, ens hem discutit molt, portem 2 o 3 anys, per tant això és fruit d'un debat que requereix aquest temps. I després, per últim, abans de començar a entrar en el document, volia agrair, com ja s'ha fet a la resta, també la participació de tots en el seu moment en el grup van participar. Ja veieu en el document que han participat des de metges, des de diferents especialitats, infermers, treballadors socials, psicòlegs, treballadors socials, i especialment fent una esmena al laboratori del vincle afectiu i el desenvolupament humà de la Universitat de Girona, dirigit per la Doctora de Salut, que ha fet unes importants aportacions des del punt de vista de la psicologia i des del punt de vista científic al document, sense el qual aquest document no seria el mateix. Com a vegades ens passa, quan parlem d'aquests temes, ho hem vist abans, i recordo precisament quan va ser la primera presentació en el comitè d'ètica vas posar un vídeo. Vas posar aquest tall de la pel·lícula La Llibertat d'Hivern, que sortia una retirada, i en altres jornades que hem presentat poses un vídeo, presentes per una banda el dolor de la separació, de la pel·lícula, i altres el dolor, per exemple, que està patint una mare i un nen que té un síndrome d'abstinència. Veus els 2 dolors, els que intentem evitar o com a mínim reduir. Però aquest àmbit tan desconegut feia que el document, que és molt extens, té normalment uns 92 folis, tingui de tractar temes ètics, però també temes legals, d'analitzar una mica la qüestió. Trobàvem que hi havia un buit bibliogràfic sobre quina és la realitat, de què estem parlant quantitativament, qualitativament, de què estem parlant, de quins perfils, i això també trobàvem un buit. Era un tipus de maltractament que fins i tot si buscàvem en altres països però a vegades no sortia ni classificat i depenia una mica també de la cultura de la visió sobre el maltractament infantil. Evidentment el document, el pes fonamental, ja dic, jo tractaré alguns punts concrets, però el document és molt extens i no podré tractar tots els punts, els criteris de valoració, com es valora, quin és el paper dels professionals en el procés des de l'inici, de l'embaràs, abans, del part, del part, posterior al part, i evidentment recomanacions que jo penso que és la gran aportació, a part de la reflexió global que fa el document, en quant suposa que si assumim aquestes recomanacions hem de modificar
les pràctiques, que hem de modificar les polítiques, hem de modificar la manera en què intervenim en aquestes situacions que són molt doloroses, molt greus, però que s'ha de parlar i s'ha de reflexionar amb les lleis i les ombres, no només amb les ombres. Evidentment que si això s'havia reflectit quasi cada any que feia les jornades d'espais de reflexió ètica en matèria d'infància era perquè generava inquietud. Pel moment en què es produeix, són situacions que es produeixen en un àmbit hospitalari, en un moment del part, del naixement, situacions que a més es produeixen a qualsevol hora del dia, això passa de 8 a 3, al part, com sabeu, sobretot les dones i els homes també que acompanyen, es produeix en qualsevol moment del dia i per tant llavors són situacions especialment complicades en l'àmbit sanitari i després perquè afecten a infants nadons, en els quals precisament una de les reflexions que fem és que el sistema ha de fixar-se més en aquesta franja d'edat. És a dir, moltes vegades quan parlem del sistema estem parlant més del problema que tenim amb els adolescents, que evidentment existeix, però són les fases aquestes primerenques i fins i tot prèvies al naixement les que són i molt importants per després tenir uns bons fonaments, una bona estructura a treballar en els períodes posteriors i evidentment la etapa adulta. És un document extens perquè en el treball que vam fer durant tot el procés veiem que fins i tot havíem d'explicar els conceptes. Què és el desemparament? Per qui decideix el desemparament? Perquè és una administració pública. Què és el maltractament prenatal? Com es defineix la legislació catalana, des de quan es defineix, com es defineix la legislació estatal. El tema de la retenció hospitalària, que és aquell mecanisme que del sistema de protecció es parla, però és la situació en què es decideix que un nen que ha nascut o que ha entrat en un hospital no surti acompanyat pels seus pares, sinó que surti protegit i que la tutela sigui en aquest cas de l'administració. Quins són els recursos, i alguns no fins i tot normativament regulats, com són els centres maternals que existeixen, tot i que no estan a la cartera de servei, hauríem d'incorporar-los. Conceptes legals importantíssims que també hem de desenvolupar encara, no només en l'àmbit de l'administració i dels serveis socials, sinó també en els àmbits de procediment administratiu i de procediment judicial, com és l'interès superior de l'infant i la important observació 13/2014, que estableix com s'avaluar i s'ha de determinar l'interès de cada infant en relació amb ell. I no pensant només en el que l'adult pensa que és millor per aquell infant, sinó allò que respecta als seus drets i al seu desenvolupament, el respecte a la vida privada, familiar, la protecció de l'infant abans de néixer i la relació amb el dret al propi cos i la lliure determinació de la maternitat. I, evidentment, la teoria que cobreix tota la vessant, sobretot en quant al dany produït i a les recomanacions, la base científica la dona la teoria de la ferramenta vincle efectiu. Com deia, la primera, i de què estàvem parlant? Perquè si no... I això en el comitè també té la seva bondat que estem una mica de tots els sectors, dins l'àmbit de sectors socials, que és un àmbit molt ampli, i per tant hi ha gent que evidentment són treballadors socials, però venir a l'àmbit de l'infància no el coneixen, gent que no coneix l'àmbit de la discapacitat, i per tant això ens obligava a explicar-nos a gent formada en l'àmbit de serveis socials, però que no coneixia concretament el tema. Per tant, la primera, de què estem parlant? Això ho recollim en aquest document, que a més va coincidir en el temps amb un dels únics documents que hem trobat, que també del 2018 es publica sobre quina és la realitat d'aquesta analitza quina és la realitat del maltractament prenatal. Per tant, estem parlant que entre 5 i 10 de cada 10.000 infants que neixen a Catalunya són separats de les seves famílies de naixement. Al voltant del 50% dels expedients de desemparament que s'obren per possible maltractament prenatal acaba en separació. Per tant, és una causa que fins i tot un percentatge molt elevat. I en això coincideixen força els dos estudis, tant el que hem fet des del comitè com el que s'ha publicat científicament. L'edat mitjana de les dones és inferior a l'edat mitjana de les dones a Catalunya, això també coincidim, desproporció de la població estrangera, això és un element que tot el sistema de protecció hem d'analitzar, però aquí era especialment rellevant, en el nostre estudi sigui un 50-52%, no un 38%, però evidentment des del sistema hauríem de focalitzar també en aquelles persones que més necessiten aquesta ajuda i com intervenir en aquests casos, i per tant això és una dada a analitzar en el futur. Dones amb fills prèviament també desemparats, hi havia una força de presència, un 20% o un 30%, per tant estem parlant de situacions que es van
repetir i que a la pel·lícula de l'hivern, que ja és el quart o cinquè, quan van a la retirada del cost, doncs aquí tenim també un 20% del pes de la sèrie. Elevat percentatge, això coincideix amb tots els estudis sobre el maltractament, per tant, es donava també una situació de precarietat econòmica, que vam estar discutint, el desempat als pobres, els pobres, que és causa o conseqüència, com és que la pobresa és un factor de risc, de desprotecció, i la major presència també de violència masclista. I això, la xifra exacta, 20% en el nostre estudi, 20% en l'altre estudi publicat també aquest any. Per tant, en els casos que hi havia en el tractament prenatal, també en un 20% dels casos hi havia una causa fonamental que era el tema de la violència masclista. També recollíem alguns casos, que els il·lustrem allà per explicar, i després ja entràvem una mica en les conseqüències. Aquí seguíem bàsicament amb el tema sobretot del consum de drogues, i és un tema que jo penso que la societat també ha de debatre. Evidentment, els estudis científics, i fèiem referència perquè recollim bàsicament el que recull en aquest protocol, molt interessant sobre la prevenció i protecció del maltractament infantil, que està publicat pel Departament i que s'ha desenvolupat des de Tarragona, perquè recordo un debat que va produir el Departament de Salut i es parlava d'una campanya que s'havia de dir que durant l'embaràs, alguna cosa així, tinc una memòria també habitada, alcohol zero, consum zero. Això generava debat, perquè hi havia una perspectiva que veu el tema com dones usuaris de drogues i no com a dones drogodependents, dones amb addicció, i aquesta diferent perspectiva, quan sabem que científicament hi ha una afectació. El problema és, tots sabem, i està científicament demostrat, que el consum de qualsevol droga, des del que s'han començat pel tabac, passant per l'alcohol, té un impacte negatiu, és a dir, que és un maltractament, impedeix el seu desenvolupament i té conseqüències després en el seu naixement i en el seu desenvolupament com a persona, i en canvi tenim situacions de consum que a vegades hem de reduir aquest consum i com compaginem la intervenció en aquest cas. Un altre aspecte que també esmento aquí per al tema de la drogoaddicció és que és una causa present en tots els casos, en una bona part dels casos de desemparament, de separació. No estem parlant ja del cas de Nadal, sinó que en un 11% és causa de les principals pels motius del qual un infant o adolescent, i en el moment que es va fer l'anàlisi, 850 infants o adolescents a Catalunya havien separat de la seva família, una de les causes fonamentals era la drogodependència d'un o dels dos progenitors, i per tant, un tema que havia de tractar-se. Evidentment, també entràvem en la valoració, com s'havien de valorar. Aquí recollim i també fem referència a la variabilitat que també es progrés i s'ha estudiat durant molt de temps a la pràctica mèdica que tenim en el sistema de protecció. Per tant, era important que recolléssim quins són els elements de la valoració. I per això el primer que hem de saber és quina és la finalitat de la protecció. La finalitat de la protecció no és sancionar. Per això no està al sistema de protecció, està en altres òrgans. El sistema de protecció té dues finalitats. Protegir, evitar nous episodis. I en segon lloc, recuperar. Hi ha hagut un maltractament, aquest maltractament s'ha de treballar i s'ha de recuperar. No és sancionar. Però clar, en primer lloc és l'avaluació del dany. Això sí que és el que hem de desenvolupar. Què ha passat? I aquí, no només des del punt de vista del dany, sinó també del context familiar, del sistema familiar, perquè clar, aquests fets poden passar en l'àmbit privat i són difícils de determinar. Podem tenir casos de nadons en els quals s'ha produït un maltractament i podem determinar el dany, però no podem determinar-lo, perquè l'autor evidentment no parla. Després l'aspecte més complicat encara, que és la valoració del risc de no maltractament. I aquí, a diferència d'altres àmbits de la ciència, la matemàtica no quadra. És a dir, és molt difícil predir el comportament humà. Sabem el passat, hem de ser rigorosos a la valoració del fet que ha passat i del dany produït, però quan estem parlant de què passarà en el futur, això és molt complicat. I evidentment tenim dues opcions. Podríem dir, com no ho sabem què passa, no fem res, o intentem valorar amb el màxim rigor, en base a les evidències, i adoptar aquelles mesures menys traumàtiques que tinguin en compte l'interès superior de l'infant.
Aquí també tenim el problema que quan intervenim. Aquí nosaltres intervenim. I quan intervenim no es produeix el que tractem d'evitar. Jo sempre dic, en el cas de l'Alba, que va ser famós el 2006, que si nosaltres, el sistema de protecció, hagués, en lloc de valorar que hi havia una situació que explicava la mare, verossímil i que per tant en principi no hi havia un elevat risc de mantenir-lo en el grup familiar, haguéssim separat en aquell moment, no s'hagués produït el segon event. Estic segur que llavors la crítica al sistema seria has retirat en unes circumstàncies? No. I després amb la dificultat que és molt fàcil valorar les situacions molt greus, aquí tots coincidiríem, si entra un error, abusat, i en els lleus també, però clar, tota la franja, com deia el conseller de grisos, del mig, en els quals tenim alguns elements, però no els tenim tots, aquí és la mentida. I evidentment determinació de la alternativa viable. Nosaltres tenim, com a persones humanes, com que som del sistema de protecció, una limitada capacitat d'intervenció de la vida de les persones. I hem de reconèixer aquesta limitació. No podem arreglar-ho tot. I a vegades es diu, hi ha un dany, hi ha un risc, fem això. Això millorarà? Serà millor la situació malgrat la separació? I per això una de les parts importants del document és el dany de la separació. Quin és el dany? Per partir de quin és el dany que produïm en aquesta intervenció tan dràstica per precisament minimitzar-lo, evitar-lo i poder ponderar en relació a la lesió o el dany que es pot evitar. I, evidentment, en aquesta determinació de l'alternativa viable, per exemple, en matèria de conflicte familiar, que és una cosa que de l'alta multiplicació a vegades intervenir és difícil, perquè són persones, són autònomes, són lliures, tenen identitat, i no podem que el pare i la mare adequin la seva conducta a allò que nosaltres paràmetres que consideríem adequats o no tenim sempre aquesta capacitat. Per tant, després, el que analitza el document són els danys. Volíem posar sobre la taula, no, escolta, hi ha un mal, però la separació en principi no és una situació fàcil i no és una situació greu. Produeix un dany. La dificultat d'establiment d'un procés de psicologia entre la mare i el fill, que és evident des del moment del naixement. Si tu interrompeixes, si tu interromps aquella situació, allò s'altera, aquella situació privada, fins i tot ara ja, l'any del pare a casa, que estàs allà amb la intimitat, aquella vinculació que tens amb el que es trenca amb la intervenció, a vegades molt dràstica i a vegades difícil per la situació de conflicte que genera. Evidentment, la mare no es podrà vincular bé, perquè no té el nadó segurament des del principi, el contacte està molt limitat, molt vigilat, molt espaiat en el temps i això li dificultarà, i això és evident, és un dany evident, no? Pot impedir que també l'infant discrimini. Si l'infant va a una altra família, doncs per a ell la vinculació va a una altra família i si no procurem la vinculació amb la seva família biològica, després això produirà danys irreparables. I després, l'afectació del transcurs del temps, que sempre en matèria d'infància és important, però en matèria de nadons ja és vital. 6 mesos són molts, per nosaltres adults no, però tenim. Aquí sempre recordo una sentència del Tribunal Suprem que va revocar la del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que ens condemnava $1.000.000 d'indemnització en un cas bàsicament en el qual un nadó era abandonat a l'hospital, més de 10 dies sense que els pares detenessin, els pares tenien un problema de drogodependència, addicció o usuari de drogues, també de delinqüència, i van trigar 2 anys a recuperar-se. El TSJ, aquí a Catalunya, va decidir que havien d'haver esperat, i en canvi el Tribunal Suprem va considerar que el nen tenia la culpa, en aquest cas, que no podia esperar 2 anys. Nosaltres no podíem evitar congelar el nen i no vinculs amb ningú, aquí et desocuparàs i després tornarà al cap de 2 anys i per tant va anul·lar la condemna del TSJ i va dir que no hi havia responsabilitat, sinó que evidentment després té un aspecte, jo penso, important de suport al professional, la dimensió informativa en totes les famílies, la terapèutica, el pare
no sabem com col·locar-ho, que va costar, perquè en els debats del comitè no para d'aparèixer, i a vegades també nosaltres, els professionals del sistema, sempre parlem, en casos de separació, la mare, i em preguntem, i el pare? Quan s'ha treballat? Des de quan s'ha treballat? Sabem qui és? Podem saber qui és? Quin paper juga i a vegades apareix posteriorment? L'atenció a la mare donada al pare, el treball durant la separació i les actuacions posteriors, l'alternatiu alletament, és a dir, hem de tenir tots aquests aspectes, sobretot molt treballats, i els professionals molt formats, perquè el que no pot ser és que a mi també un dels casos que em va generar inquietud era el 14 d'agost, i havíem de decidir tot això, en un cas que no coneixíem, perquè evidentment el 14 d'agost a les 8 teníem un pont de 4 dies, i tot això de deliberar i consensuar i ser difícil, clar, havíem de decidir totes aquestes coses, si estava junt, si no estava junt, si li donava el pit, si no li donava el pit, si els parents el podien veure, si no el podien veure, els professionals de l'àmbit sanitari que estaven allà tampoc tenien aquesta preparació, aquesta reflexió, que en moments com aquest que no pots preveure, doncs has de tenir molt treballats, interioritzats i formats per després poder donar la resposta. No pots llavors dir, mira, hi ha un document, un altre dels folis, esperi vostè que ara ens centrem en l'aspecte fonamental era que aquests dos ítems van coincidir i són a l'eix fonamental, que després es desenvolupa per tenir les seves conseqüències. Evidentment, la llei reconeix a la dona el dret a interrompre, té dret al seu propi cos, té dret a decidir què fa, però si en el moment que la decisió expressa o implícita implica que ha de tenir una responsabilitat. I aquesta responsabilitat implica que s'ha de cuidar, que ha de tenir cura del seu cos i que, per tant, això té unes conseqüències, si no, en l'infant futur. I després, que és possible la separació. Hem d'acceptar que hi ha casos, malgrat sigui dolorós, en què s'ha de separar, però, evidentment, és l'últim recurs. I, per tant, tota la feina que recomana prèvia de formació, d'intentar treballar, d'intentar també treballar amb honestedat. Jo penso que un dels aspectes fonamentals claus, per exemple, que parlem en matèria d'ètica, és el tema de la honestedat, és a dir, la família ho ha de saber. I ha de saber i hem de ser capaços, com a professionals, d'informar adequadament. I de ser honestos en tot moment sobre quines són les possibilitats que poden comportar la separació. I això des del principi, si és així, ho hem de poder explicitar. Evidentment, el tema de valorar els processos de valoració i presa de decisió i sobretot que la decisió no sigui individual, per les situacions evidentment d'emergència, sigui dialogada, consensuada, col·legiada, amb participació de persones independents i que no hagin tingut una contaminació prèvia, això la contaminació implicitiva que els de dret parlem, hi ha un jutge instructor i un jutge de jutge, perquè el mateix ha d'haver algú que és el que fa la proposta, que és el família de treball, i algú que sense aquesta contaminació revisa aquella actuació des del punt de vista no per substituir la valoració que ha fet el que coneix, però sí per veure si aquesta valoració és adient. Tot nadó separat dels seus progenitors ha de ser protegit de conduir d'una persona. Amb això encara ens queda una mica per avançar. En els casos analitzats, en un 15% ingressaven al centre d'origen, a des de 0. És evident, no és concebible que un nadó que sigui separat de la seva família no sigui acollit per nombre. En això espero i estic segur que millorarem, però encara ens queda un camí. I, evidentment, també no oblidar la família biològica i no centrar-nos exclusivament en el suport i l'ajuda al nadó, en aquest cas, sinó també a la mare. Per tant, necessita suport, aquest acompanyament especialitzat, també té els seus drets i això ho hem de treballar i hem de tenir una previsió d'una intervenció específica que en un àmbit que no estudiem, com és el tema de renúncies hospitalàries, és a dir, mares que abandonen el nen a l'hospital, penso que és un tema que també hi ha des del punt de vista ètic, perquè aquestes situacions també són dures i s'haurien de treballar prop i no ens hem pogut centrar. Evidentment, quan la separació és temporal, però temporal no estem parlant de quan és evident que és una incapacitat i una possibilitat, s'hauria de vetllar perquè aquest vincle efectiu pogués continuament dels equips professionals treballant. Per tant, pot haver un vincle principal i un vincle subsidiari. I això no és dolent i això permet després un retorn. Però, evidentment, això implica unes condicions que el sistema actual no permet. Visites diàries, compartir tasques de criança entre acollidor, acollidora i família biològica, supervisió, quin és el paper, i que en aquest cas no hauria de document, però per la meva opinió, només l'acolliment professional podria significar
havia, no ho sé, una solució per a aquesta qüestió. I després el temps límit. Moltes vegades els processos, i per això és important perquè a vegades això es passa sobretot als professionals del dret. Quan diguem tens 15 dies, vol dir que el dia 15 ho he de presentar. No el presentaré el 2, ni el 3, ni el 15. Tens 6 mesos, vol dir que els 6 mesos s'ha de decidir. No. Aquí és important, quan el temps és tan curt, com els escandadors, que des del principi tothom tingui clar que els processos de decisió s'han de treballar molt bé des del principi, perquè això es diu la ciència, 6 mesos, a partir dels 6 mesos, i especialment a partir dels 12, el dany pot ser greu o fins i tot irreparable. Si es produeix una desvinculació d'aquella persona que ha sigut la teva figura principal de pagament. Jo sempre recordo la meva mare, com deia, que hi havia un nen que havia mort amb una veïna i era perquè l'havien enviat a vida. L'havien enviat al camp, perquè els poders i donessin per tot. I que havia mort de pena. No, s'havia vinculat amb una persona i un any i mig, 2 anys el portes i aquell nen estava. I això és un dany no només el dolor que pot causar en el moment, sinó per la conseqüència. I en definitiva, no tinc més temps, no gràcies per la